Bon dia, em dic Akram i soc de la classe de 6è i la comunitat que he escollit ha sigut Madrid. Com podeu veure, aquest és un mapa. Començaré per la fitxa tècnica. Nom de la comunitat, Madrid. Població, 6.468 habitants. Situació geogràfica, al mig de la península Ibèrica. Amb què delimita? Delimita amb Castilla-La Mancha i amb Castilla-León.